Pressa, tio. Em sembla que avui se t'ha acabat la bona sort. Bé! Si li fas mal te'n penediràs tota la teva vida. T'ha fet res. Sóc jo el que va parlar amb els de la discogràfica. Així que ara ja ho saps. Era el que volies saber. Rick, vés cap al cotxe, que et diga que t'has fet. Que no em sents? Et dic que te'n vagis cap al cotxe. Vols quedar-te mut o què? Aquesta nit tenim feina. Que a hores d'ara no sé treballar sense ell. I en canvi tu, mentre posàvem aquesta làpida blanca, ja concretaves amb els cabrons de la casa de discos. Qui cantaria les cançons que vas deixar escrites? Beth, i vas culminar la teva traïció. Fent-li la proposta al millor deixeble d'en Marc. Bet, deixa'm marxar. Que marxin tots dos. No val la pena. Aquí la gent vol estar tranquil·la. Et recordo que aquesta làpida blanca la vam pagar jo i Enric, perquè tu ja no tenies ni un duro. Ho sabia en Marc, que la seva mà dreta ja estava podrida. Sí que ho sabia. Mira, no, suposo que no ho sabia. Però ell m'hagués ajudat. No com tu, que te n'has ben encarregat a fotre l'aire, el camí que tots quatre havíem començat. No tenies ni un duro, perquè ja te'ls foties pel nas. Només ho sabia jo, i et vaig guardar el secret. És més, et vaig deixar peles perquè paguessis els teus primers deutes. Mira, potser sí que la vas pagar tu, aquesta làpida. Podries tenir molts diners, però no vas tenir cap mena de talent per inventar una mínima frase amb un mínim de sentiment. Aquesta és la petita venjança que ens queda als dèbils sentimentals sobre els poderosos mediocres. Ets un fill de puta! Aquest és el vostre regal d'aniversari? Per favor,